Hola, soc Núria Casas, filla del fotògraf Gabriel Casas. La meva experiència amb l'Arxiu Nacional de Catalunya com a depositant del fons del meu pare ha estat molt positiva. Fruit del treball de l'arxiu en la conservació i divulgació del fons són aquests volums. Gabriel Casas, fotomuntatges, catàleg de l'exposició del 2002. Gabriel Casas, fotografia i modernitat, catàleg de l'exposició del 2015 celebrada al MNAC. Gabriel Casas, llibre biogràfic, L'angle impossible. El resultat de la divulgació ha estat molt efectiu, doncs ha donat projecció a l'obra d'un fotògraf molt conegut als anys 30, però que va quedar anul·lat després de la guerra. El meu agraïment i la meva admiració per totes aquelles persones que ho han fet possible, entre elles l'actual director Francesc Balada, l'anterior director Josep Maria Sans Traver. Especialment important ha estat Imma Navarro i els seus col·laboradors des del primer moment. Ella és el factòtum del fons Gabriel Casas. Especial reconeixement a tots.